Aquests dies m'han preguntat, jo crec que massa vegades, si la força dels treballadors i les treballadores organitzades s'expressarien als carrers el 1 de maig. Doncs hem de dir-ho. Encara n'hi ha gent arribant a la plaça Urquinaona. Són milers i milers de dones i homes complint el carrer commemorant el Dia Internacional del Treball. I per qui m'agradaria començar? Per la solidaritat internacional del moviment obrer català. Primer, expressat amb el poble brasiler, que li estan traient mitjançant un cop de la dreta la capacitat de desenvolupar el seu programa social, representant en un líder sindical del metall brasiler, expresident de Brasil, Lula da Silva. Volem la llibertat per Lula. No podem oblidar-se dels milers i milers de treballadors i treballadores, dels milions de companys i companyes, alguns morts, un altre refugiats per les guerres a Iraq, a Síria, a Yemen o els morts a Palestina. Hem de demostrar la solidaritat i la fraternitat i dir alt i fort no a les guerres. I hem de denunciar a les institucions europees que deixen morir gairebé cada dia a dones, a homes, a nens, a la mar Mediterrània, i que la seva resposta és empresonar un vaixell d'Open Arms, dir-li als nostres companys i companyes d'Open Arms que rescatar gent de la mar no és un delicte, és una heroïcitat, i hem de ser-hi amb ells. Estem amb vosaltres. Amb aquesta societat que està patint una involució democràtica de la deriva autoritària, de la manca i limitacions de la llibertat d'expressió, de la llibertat ideològica, del dret de manifestació, que empresona a cantants, escriptors, artistes, vaguistes, líders socials, líders polítics. Hem de fer forta la resposta unitària de la ciutadania, perquè sense llibertat i sense democràcia no serem capaços de reconstruir els drets de la gent treballadora. Per això hem de dir alt i fort que volem enfortir el marc democràtic del nostre país, que volem sortir de la cruïlla política que visquem a Catalunya i a Espanya, que tendim dels ponts, que trobem els consensos, que volem la recuperació de les institucions catalanes, que la volem expressar amb el ple autogovern i amb la llibertat i democràcia que normalment caracteritza a la societat plural i diversa de Catalunya. Volem més llibertat, més democràcia, més autogovern i més Catalunya per a tothom, per obrir el camí de l'agenda social, per obrir el camí a la recomposició dels drets dels treballadors i les treballadores. Per això ens expressarem, ens has expressat, i tornarem a fer-ho als carrers de la mà de tota la gent que vulgui construir consensos i ponts de diàleg i trencar els murs i les trinxeres dels blocs que separen els treballadors i les treballadores d'aquest país. Aquesta agenda social que s'ha d'obrir camí ha de lluitar contra la precarietat i per la igualtat. Diem en aquest 1 de maig que ara ens toca a nosaltres, però sí, si lluitem per la igualtat, ara a qui les toca és a elles, a les dones d'aquest país que pateixen les bretxes salarials, la discriminació a la feina, els sostres de vidre, l'assetjament sensual a la feina i a casa, la violència masclista que s'expressa en la seva pitjor cara amb els assassinats en mans dels homes masclistes, o amb la justícia patriarcal que, com sentències com la de Pamplona, deixen a la cuneta a milers i milers de dones. No és abús, és violació, i no és no. Companya, a tu sí que et creiem, clar que et creiem. De la mà de la capacitat de la mobilització de les dones d'aquest país, hem d'articular la resposta per la lluita contra la precarietat del treball i de la vida.
hem de ser capaços de que aquest 1 de maig sigui un punt d'inflexió de l'abast del moviment feminista i de la mobilització de les dones treballadores. Hem de ser capaces de lluitar per un salari digne, acabar amb la devaluació salarial que s'emporta a les butxaques dels empresaris, més de 37.000 milions de beneficis que no portaven abans de la crisi. Hem de ser capaços de tornar la dignitat a les pensionistes i pensionistes d'aquest país i no ens conformem amb regates curts, no ens conformem amb apanyos partidaris. Nosaltres volem l'estabilitat estructural d'un sistema públic de pensions que garanteixin les pensions d'avui i les pensions del futur, la sostenibilitat i la suficiència. Hem de treure la derogació de la reforma del Partit Popular de l'any 2013. Aquest és el veritable perill del futur de les pensions. Però cuidado, cuidado si traiem de les mans del Partit Popular el sistema de pensions i les posem en les mans del que volen ser els seus hereus taronges, que tindrem un problema pitjor encara. Defensem-lo amb el Pacte de Toledo, defensem-los amb la mobilització al carrer, amb la unitat de la gent treballadora, més salari i més pensions, més igualtat i més dignitat per a tothom. Hem d'acabar amb la precarització de l'ocupació. Hem d'enfortir la negociació col·lectiva per garantir millors salaris i millor ocupació, per tancar la porta als contractes temporals, a la precarització, al contracte en negre, als falsos autònoms, a les falses cooperatives, al treball precari. Hem d'enfortir la negociació col·lectiva i ara és el que toca tensionar i mobilitzar a la sortida d'aquest 1 de maig. Convenis com el del metall, com el de la química, com el del textil, com el del sector carni, com el de la geriatria, com el de la recerca, són convenis que encara estan sense tenir una solució i si no el trobem a la taula ho hem de trobar al carrer amb els companys i les companyes. Donem-li continuïtat i intensitat a la mobilització de la negociació col·lectiva. És als convenis on tenim la primera possibilitat de portar les butxaques de la gent treballadora el que li correspon i que l'han tret en tots aquests anys de crisi. I per fi, ara ens toca a nosaltres. No dubteu, vindran, voldran venir per nosaltres, perquè no volen que articulem la resposta col·lectiva, perquè volen que quedem a casa, perquè ens volen muts i quiets, i els hem de respondre com ho sap fer la classe treballadora d'aquest país, amb vagues i en carrers. Visca la classe treballadora, visca el 1 de maig!